Durant l'assemblea del 20è aniversari de l'Agrupació d'Entitats Municipals Descentralitzades de Catalunya, celebrada el 28 de setembre a Baldomar, l'agrupació ha fet un front comú per demanar al Departament de Governació que la futura llei catalana de governs locals reculli les necessitats de les EMD. La vicepresidenta del govern, Joana Ortega, ha reiterat el compromís de la Generalitat amb les demandes de les EMD. El compromís és d'atendre-les totes en la mesura del possible. Primer, se n'han atès moltes en aquest tràmit de treball de l'avantprojecte. Jo deia que les entitats municipals descentralitzades han estat al mig del debat. Això no es val a dir i això no és fàcil, no? Però realment la feina feta, desenvolupada per les diferents entitats i especialment l'agrupació han fet possible que totes les reivindicacions estiguin al si de la taula. És cert que hi ha encara alguns serrells en els quals les entitats volen millorar i volen incidir. Afortunadament hi ha tot un tràmit parlamentari en el qual és necessari poder millorar, poder canviar la norma, però l'important és que aquest nucli central, aquesta espina dorsal, hi ha una complicitat amb l'agrupació d'entitats municipals descentralitzades perquè hi han aportat tot l'ADN i tot allò que facilita regular un marc legal que doni respostes a les necessitats que ells tenen. Els representants de les 63 EMDs catalanes van remarcar que la llei ha de millorar aspectes tan crucials com la modificació de la llei electoral. En aquest sentit, l'agrupació demana avançar en la millora de la representativitat de la població de les EMDs en els seus governs locals per evitar situacions d'ingovernabilitat com les que es van donar durant un mandat a Vall-d'Oreig, on la presidència la va guanyar un partit i la majoria de vocals era d'una altra formació. Bàsicament, nosaltres el que més ens preocupa és tot el que és el sistema electoral, no? Que aquí sí que hi ha una proposta de llistes obertes, nosaltres entenem que això pot ser caòtica, perquè tal com si ara ja tens dues urnes on tens que emetre el vot, doncs potser passaríem a ser 3 urnes amb un ventall segons quins pobles, com per exemple pot ser Vall-d'Oreig, podies fer una papereta on igual tenies que posar 30 potser candidats, i tenies que assenyalar en 3 o 5 o 8, el que fossin, i entenem que això encara pot ser molt més complex, no? I que sí que entenem que es poden donar situacions kafkianes i que, per tant, estem en la línia de que es segueixi mantenint l'elecció del president, perquè entenem que és legítima i que, en aquest cas, és no democràtica, però sí que l'equip tindria que formar part del mateix, llista del president o buscar les maneres que ja estem treballant-hi per presentar-ho, no? A més, les EMDs catalanes també demanen que la reforma serveixi per adequar la nomenclatura dels càrrecs electes a la realitat actual, és a dir, que el càrrec de president s'anomeni alcalde de l'EMD, que les juntes de veïns rebin la denominació de ple i que els vocals passin a dir-se regidors. La trobada va servir per posar de manifest les gestions que la Junta Directiva de l'agrupació ha fet davant del Departament de Governació, dels grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i també dels representants del Govern de l'Estat. Aquestes trobades han servit a l'agrupació per tenir el compromís del Departament de Governació de donar suport durant la tramitació parlamentària de la llei a algunes de les propostes fetes des de les EMDs. I el que esperem és que, per lo que ha dit, en el debat parlamentari puguem, incloure-les, no? Ells quasi bé han acceptat ja una part de les que hem presentat, però les altres les deixen una miqueta a debatre, no? I, per tant, confiem que dins d'aquest debat puguem assolir totes aquestes altres peticions que hem fet i aquestes propostes, no? L'agrupació representa prop del 96% de les EMDs de Catalunya i, segons Puig, aquesta és la millor eina per defensar els seus interessos. Bé, sempre es diu, no? La unió fa la força, per tant, amb unes característiques com la nostra associació, que recull les EMDs de Catalunya, que a més estan distants i que a més en diferents problemàtiques i en entorns totalment diferents, penso que és important que mantinguem aquesta associació perquè realment és la que ens pot defensar davant de qualsevol situació i més amb la que estem vivint ara de les noves lleis. La 20a assemblea de l'agrupació d'EMDs es va celebrar a Baldomar, ja que aquest nucli d'Artesa de Segre és, des del maig del 2012, l'EMD més jove de Catalunya.